Avui tanquem la campanya i fem una valoració general de com va la campanya aquests dies. Nosaltres creiem que ha estat força satisfactòria. Tenim presa, a més, que era una campanya que durava molt poc temps, una setmana, i en tot cas la nostra voluntat era realment que fos una campanya de baixa intensitat. La resposta creiem que ha sigut molt correcta i en tot cas veurem els resultats aquest diumenge. Hem rebut la notícia que l'Oriol l'han fet fora de la llista i per tant nosaltres creiem que és una decisió errònia de la Junta Electoral, una decisió que en convivència amb el PSOE fa que de nou, una vegada més, i desatenent realment el que hauria de ser correcte i just, la Junta Electoral torna a incidir sobre una de les figures importants i un dels líders importants indiscutibles del nostre partit, com seria l'Oriol Junqueras. Malauradament no tenim l'Oriol a la llista i per tant el que hem de fer és tornar a lluitar per ell, per tornar a insistir per ell i aquestes eleccions tornar d'alguna manera a votar per ell. Ens trobem davant d'un PSOE que farà un pacte PP-Ciutadans i és un pacte de recessió, de retallades econòmiques, de recessions amb drets i de realment recessions fins i tot amb qüestions de justícia social, i per tant nosaltres el que hem de fer és proposar democràcia, més llibertat, més justícia social, i això només es pot fer votant Esquerra Republicana. En aquests moments, per fer fora els socialistes i per fer-los impossible la viabilitat de fer un govern, Esquerra Republicana té l'opció i demanem realment que aquest diumenge tots anem a votar i tots sortim a votar i que realment puguem ser molt més forts a Madrid per condicionar totalment el que seria un possible govern d'acord entre PP i socialistes.